Benvinguts al 15K de Massamagrell. És la tercera cita del circuit de la DIPU, una de les carreres de més renom del calendari de l'atletisme popular valencià. L'activitat al pavelló One Ball de Massamagrell bull des de primera hora de la vesprada del dissabte 14 de maig. Trobar-se a les llistes dels participants no és tasca fàcil, i és que més de 3.000 noms omplin el cens del 2017. De nou, el 15K es postula com a una de les proves més participatives de tot el calendari. No hi ha variacions en el recorregut que ha convertit esta prova en una de les referents de la distància a tota Espanya. Amb una allau de participants tan important, les cues són inevitables. Ningú falta a la cita, tampoc l'alcalde de Massamagrell, Paco Gómez, fent d'improvisat fotògraf. La verdad que para nosotros la carrera del 15K tiene una importancia a todos los niveles y es muy importante que esté dentro del circuito de la Diputación por todo lo que genera, tanto a nivel económico para los bares y la hostelería del pueblo como a nivel de participación y deportiva. Este año hemos superado los 3.400, hemos bajado un poquito la cifra del año pasado, que superamos los 5.000, pero la masificación de carreras que hay en estos momentos pues hace que haya bajado un poquito los inscritos. Ja està a punt l'Arc d'Eixida i també els protagonistes de la carrera. Així veiem els amics del Corazón de América. També els del Runner Ciutat de València, un poc més sorollosos. Paterna Runner saluda i també fa soroll i torna a saludar. I també la Paula de Vallbona saluda a la nostra càmera. I Poblats Marítims. Alegria i bon rotllo previ a les carreres. Els carrers estan plens de corredors i corredores i no podien faltar en la galeria inicial les amigues del Pioneros de Sudamèrica. L'ambient és el de les grans ocasions i en esta ocasió no pot faltar el selfie. Així tenim els amics del Tortugas en plena feina. Els coixos de Carlet són més tradicionals i posen davant de la càmera, igual que el Never Stop Running, i per acolla la dels més de 10, encara que en la foto només són 8. La foto de Benny Runner segur que hi serà moguda. Més tranquils estaven els pràctics de la carrera posant amb les banderoles. Ningú s'ho vol perdre. Tampoc Luis Félix, conversant amb el gran Julio Capacete de Càrnica Serrano. El rellotge continua a 0 i els atletes favorits esperen ansiosos que comenci l'espectacle. I esta és Cristina Jordán, favorita per a la victòria final. La mira de prop Joana García. Marcial Ferri ja està a punt. I Javier Solís. El Gaes Running Team es conjura per a donar espectacle. I també els dos kenians que partixen com a grans favorits a la victòria, Menjuki Prono i Samuel Kibiwot. Fátima Yachi també lluitarà per la victòria femenina. I Juan Carlos de la Osa, a qui veiem d'esquena, segur que estarà entre els millors. Amb este planter de luxe, entre la llista d'atletes participants comença l'espectacle. Eixida multitudinària, la més multitudinària de tot el circuit. Això sí, l'amplitud de l'avinguda Nàquera fa que estos primers metres de carrera resulten fluids, dins de la lògica aglomeració de corredors i corredores. També és cert que els participants tracten de gaudir al màxim d'estos primers instants, perquè a Massamagrell cal contindre l'eufòria. Els que no necessiten anar amb tant de mirament són els atletes que obrin carrera. Només començar es fa la primera selecció amb els dos kenians, amb Juan Carlos de la Osa i amb els Gaes, Auchar i Sitan. A certa distància els veia i Jame Taismi, i després hi ha el grup amb la resta de corredors principals del circuit de la DIPU. Darrere, la immensa multitud, la imatge que descriu a la perfecció este fenomen de masses del segle XXI que són les carreres populars. Estem encara en els primers instants de la carrera. Els participants tracten d'adaptar el ritme a la seva estratègia. Per davant també estan formant-se les associacions de carrera. Així veiem a Ichame Taismi i a Adil Elhan, companys d'equip. En el cap de la prova, Hassan Auchar s'arrisca a anar-se'n amb els kenians, Menchuki Prono i Samuel Kibiwot. Sitan havia perdut contacte amb ells. Els pràctics marquen el ritme convingut i en la lluita per la classificació femenina veiem ja destacades a Fátima Yachi amb Cristina Jordán, les dos cara a cara per a pujar al lloc més alt del pòdium. En la zona davantera els grups són de poques unitats i a poca distància els uns dels altres. En el primer pas per línia de meta passava ja destacat el gran favorit a la victòria, el kenià Menjuki Prono. Kibiwot i Auchar venien en segona i tercera posició. I en quart lloc provisional veiem el líder del circuit, Wai Sitan. Juan Carlos de la Osa venia en solitari dosificant forces i tirant d'experiència.
com també l'insobra a Hicham Taismi, que en aquests moments havia despenjat ja el seu company Adil Elhan. Per darrere venia un triplet de corredors de Serrano, al que s'havia afegit Mohamed Ayman Situ. En la lluita femenina, circulant en solitari, Fátima Ayachi i Cristina Jordán, destacades de la tercera classificada, la olímpica Isabel Checa, ara amb els colors del Club Atletisme Silla. Després de l'elit popular, veiem passar els nombrosos grups de corredors que ocupen la zona mitjana de la carrera. I formant part d'un d'ells, veiem a Luis Félix Martínez, que en esta ocasió sembla que s'ha pres amb més tranquil·litat la carrera. L'avituallament és molt necessari en dies com el 14 de maig per les condicions meteorològiques i també l'exigència del recorregut de Massamagrell. Normal que ningú vulgui deixar passar l'oportunitat d'hidratar-se o almenys rebaixar la temperatura corporal. Es nota que encara estem en la primera part de carrera, perquè alguns es permetran alegries en les seues expressions que potser després ja no seran possibles. El Club Atletisme Massamagrell és el creador i organitzador amb la col·laboració de l'Ajuntament d'esta 15K de Massamagrell. Este serà el tercer any que en el nou circuit que van canviar per intentar fer-lo més ameno, que tocara llevar part de polígon i que tocara més les zones urbanes i llevar el que era pujar dos vegades la pujada del barri de Massamagrell, per fer-lo menys dur. I consta primer d'una volta d'uns 5 quilòmetres aproximadament i una segona volta d'uns 10 quilòmetres. Per a Massamagrell és important estar en el circuit de la Diputació de València. De fet, ja portem, crec que, ara t'ho dic de cap, però 5 o 6 anys, els 5 o 6 últims anys estan en el circuit de la Dipu i siguin la prova amb més participació de totes les que componen el circuit de la Dipu. L'any passat tinguérem 5.089 inscrits. Crec que és el poble més participació, llevant de València ciutat, el qual per a nosaltres és un orgull. Bueno, jo crec que és un treball de molts anys, això no és una cosa de la flor d'un dia, que diguem, sinó que és el treball de molts anys. Jo me'n recordo que nosaltres començarem fent la carrera un diumenge de matí, després la passarem un dissabte per la vespre, a poc anarem pujant la carrera. Sí que és de veres que tinguem uns anys que tinguem prou ajuda per part de la Diputació de València i poguem durar atletes d'èlit, portar-se molt bé en el corredor popular, inclús estos últims anys donant un equipatge. O sigui, sobretot també al corredor popular tratar-lo tot el millor que podem. Tornem amb la carrera. Menju Kiprono està ja en mode contrarrellotge individual per a endur-se una vegada més la victòria del 15K. La gran sorpresa la està protagonitzant Hassan Aujar, que ve en segona posició per davant del kenià Kibiwot. Waisitan continua en solitari. En aquest moment de carrera ha sigut superat ja per Juan Carlos de la Osa. En sexta posició provisional venia Hicham Taismi. El vent de ponent, les altes temperatures, els quilòmetres comencen a passar factura visiblement als participants. En aquests moments d'extremenya, Cristina Jordán s'havia quedat ja en solitari liderant la carrera femenina. La seva rival, Fátima Ayachi, passava per una important crisi i veia com se li escapava l'opció d'obtindre la victòria. El problema per a l'atleta del Càrnica Serrano i de la resta de participants és que encara quedava molta carrera per davant, quilòmetres que a més anaven a ser els més exigents amb l'ascens al barri de Sant Francesc en Massamagrell. De moment veiem este riu continu de corredors i corredores i des de la distància divisem també a la guanyadora de l'última prova del circuit, el 10K d'Ontinyent, l'equatoriana Patricia Montalvo, que en aquest moment ocupava la quarta posició. En la part mitjana de la carrera veiem grans aglomeracions de corredors, tot el contrari del que passava en la part capdavantera, on el recordman del 15K de Massamagrell, Menju Kiprono, seguia a un ritme impossible per als seus rivals. En este punt, a menys de 2 quilòmetres de la línia de meta, mantenia la segona posició Hassan Aujar, que no perdia vista al kenià i sabia que el tercer de la general ho tenia pràcticament impossible. Així veiem Kibiwot, resignat després de perdre sorprenentment en el seu duel amb l'incombustible Hassan Aujar, que no deixa de sorprendre'ns. De nou tornem a veure el gros del pilot, uns pujant al barri de Sant Francesc i altres que ja tornaven de la part més complicada del recorregut. En la velocitat que duien els uns i els altres, es podem imaginar qui pujava i qui baixava. En eixe anar i tornar, veiem a corredors ja molt esgotats física i psíquicament. També a Luis Félix Martínez, que es permet el luxe d'esperar algun company.
i el que ja no espera ningú i entra exultant en línia de meta és Menju Kiprono, guanyador amb un temps de 44 minuts i 47 segons, a un ritme de 2 minuts 59 segons el quilòmetre. En segona posició, a 31 segons del guanyador i completant una gran actuació, arribava Hassan Ouchar del GAES Running Team. Sí, ha salido valiente con los 500. A partir del kilómetro 5 me encontró bien, digo voy a seguir al mismo ritmo hasta la meta. Bueno, al final me encontró muy bien hasta el final. Bueno, estoy muy contento. Para el punto de Diputación y para el segundo puesto con la gente que tiene nivel. Tenia motius Hassan Ouchar per a estar content. En tercera posició es va classificar Samuel Kibiwot i molt prop del Kenya, corrent de menys a més, com li agrada, veiem entrar en meta Juan Carlos de la Osa, el recordman espanyol del 10K ruta i que torna a donar un gran espectacle en Massamagrell. En quinta posició apareixia per meta Wai Sitan, que no feia cara d'estar molt content amb la seva actuació. Darrere de Sitan entrava un altre corredor del GAES, Hicham Etaismi. Tenían ellos una carrera, yo otra carrera. Lo que tenía que hacer yo es quedarme tercero en el circuito. Bueno, como es así, al final me salió así. Me fue bien el primer 10 kilómetros, pero luego me costó mucho los últimos 5 kilómetros. Pero bueno, muy contento y bueno, a seguir así para las próximas carreras. L'atleta d'Albaida, Octavio Sánchez, entrava en una molt meritòria sèptima posició. Sí, bueno, Massamagrell es que es la carrera por excelencia, ¿no? El 15K posiblemente mejor de la Comunidad Valenciana y siempre es un orgullo, ¿no?, poder participar aquí. Els objectius apunten ara cap a la guanyadora femenina, l'extremenya Cristina Jordán, que entrava en primera posició destacada amb un temps de 56 minuts 14 segons. La segona posició absoluta va ser per a Isabel Checa. Pues la verdad que hemos salido muy deprisa y yo he disfrutado muchísimo, sobre todo el último kilómetro, la gente te lleva a la meta y me lo he pasado muy bien hoy, la verdad. Mejor de lo que me esperaba, no me acordaba ya de esta carrera, de la dureza, es todo el rato sube y baja, pero bueno, contenta, cada día voy a más y bueno, súper feliz. Fàtima Yachi va ocupar la tercera posició, que encara li permet mantindre's al front de la classificació. I a partir d'aquest moment es multipliquen les arribades a línia de meta, algunes molt efusives, com la dels corredors que aconseguiren baixar de l'hora. No sols tratem bé el corredor popular, sinó que també té l'al·licient de que sempre intentem contratar atletes africans de primer nivell i, claro, pues, cada viatge ens costa més, però bueno, la nostra intenció és continuar en la mateixa línia. Tenim la sort en Massamagrell de que el poble se volca en la prova. És una prova que tota la gent del poble la té marcant el calendari. Estem molt agraïts a totes les associacions i el Club Deportiu de Massamagrell perquè se volquen en la prova. L'Ajuntament igualment, al igual que la policia local, Protecció Civil. La veritat és que el corredor això ho agraeix i avui que he portat el cotxe de cap de carrera he pogut veure que estava tot el poble en el carrer i això porten volant des dels corredors. Sí, molt bé, bon ambient i sempre gent animant. Además ha hecho mucho calor, mucho viento, subidas, bajadas, pero bien. Gracias a mi entrenador, me ha metido ahí en marca la que queríamos y muy contento, muy contento. Íbamos a por el 58 y al final aquí el amigo 57-59. Volem fer-la en una horeta i minut i hem complit una horeta i minut. Les rampetes un poquet duretes, pero ve, soporta. Poc de calor, sobretot. Primer 5.000 he ido a ver cómo me encontraba, 4 pelados, luego a partir de 5 para adelante, hasta el final por debajo de 4, muy contento, la verdad. Bé, molta calor, però bueno, som patidors i s'ha fet i s'ha complit el que volíem. Molta calor i molt aire. Pero nos han punchado en el kilómetro 5 y a partir de ahí lo que han podido ya. Muy dura, mucha subidita, una subidita, mucha calor, sobre todo la calor. Pero bien, mucho ambiente y bien, una horita. Pensava que em volia aguantar el ritme, perquè al final entre el sol, la calor, l'aire, pensàvem quasi ni que n'hi arribàvem. M'ha paregut molt dur, m'havien hablat que era molt ràpid, però entre la calor i el circuit al final se m'ha fet més forta de lo que yo pensaba. Es una carrera rompipiernas y si a eso le añades el calor, el poquito viento que ha hecho y tal, pues bueno, siempre es una incógnita el tiempo que uno va a hacer. Hoy mal, la verdad es que mal. El año pasado hice 1 hora 2, hoy se me ha ido. Hay días que la calor ha podido conmigo. Hoy la verdad es que eso, no he hecho buena carrera. Bueno, bien, no ha ido mal, mucha calor, mucho aire, pero bueno, para todos igual. Esta no sé qué pasa, siempre que venimos hace calor.
La verdad es que ha estado bien, estoy orgulloso de la carrera, aunque no he hecho mi mejor tiempo, pero estoy muy orgulloso de la carrera. Un recorrido muy duro, como han dicho ellos, y con la calor hemos sufrido muchísimo, pero bueno, al final hemos acabado, que es lo importante. Muy bien, ha sido dura por el calor y por las cuestas, pero muy bien. He bajado el tiempo que quería y contenta, esperando la próxima ya. Hola, soc Emilio Segarra, pertenezco al Club d'Atletisme Massamagrell. M'agrada vindre a la platja quan es comença a preparar el marató, fas com un xicotet pretemporà, no? Carregues molt l'arena, els tobillos se fortalecen i després ja pues, comença a entrenar prou per així. Després pues, ja la programació de l'entrenador. La meva motivació és baixar temps en les proves que jo m'he marcat com a objectiu. Me trobo més a gust ara mateix a la distància del marató, perquè aunque siga dura preparar-la 2 o 3 mesos, me sentís ese ritme és menys explosiu que preparar un 10, un 15 o una mitja, per a mi. Indudablement el millor record d'este any. Fer 5 maratons i des de fer a la segon, que tenia 3.11, no baixava, me conformava en baixar de 3.10 i este any va fer 3.6 alt, quasi 3.7 i estic super orgullós. O sea, ara sí que me dono compte que el que és el marató, preparant-lo, disfrutant-lo, no n'hi ha barrera. O sea, duia 3 anys roïns, però ara ja me dono compte que pots fer lo que realment el cos te permetisca. Repassem les classificacions provisionals del circuit de la DIPU després de 3 proves disputades. Comencem per la masculina. Anem ara amb les classificacions femenines. La propera cita en el circuit de carreres populars de la DIPU serà el 10K nocturn de la platja de Gandia, una de les proves més espectaculars del calendari. Comença de dia i acaba de nit, en un dels grans paradisos turístics de la Comunitat Valenciana. Però això ja serà una altra història. De moment, continuem gaudint de les imatges que ens regalà la 7a edició del 15K de Massamagrell.